monarquia d'aleshores es passen dins de la cel·la, bé sigui una cel·la interior dins del monestir o bé una cel·la a 2 quilòmetres, com va passar amb el pare Estanislau o el pare Basili, si algú de vosaltres va conèixer, es van conèixer. És possible que els antics dels presents doncs, haguessin tingut tot de conèixer aquests dos personatges que han marcat tot una... Justament han marcat la vocació eremítica del monarcat català. Amb el blanc i alguns d'aquests llocs que neixen d'aquestes oralitzacions eremítiques de persones molt carismàtiques que van fecundar, van redescobrir la dimensió més solitària del monarcat. Ja que parlem d'això, un moment, és que és important, perquè estem parlant d'una cosa molt important dins de la tradició monàstica cristiana. Hi ha dos tipus de monacat. Monacat idiorrítmic i cenobític. Idiorrítmic vol dir el ritme de cadascú. Ideos, el propi, una persona, perdó la referència, un idiota, el nostre insult, és una persona que va al seu rotllo, o sigui que va que és tancada, o sigui que no es comunica amb els altres, no? Que està d'aquí ideos, no? Si la tindria amb la cada paraula que acabo de dir, no dignifica massa el que volia referir, però s'entén. El que em refereixo és que el monarcat idiorrítmic és, a Occident, el que ens queda d'això és sobretot els cartoixos, i quan se'l va veure el gran silenci, van escollir el monarcat més radical, que és la resta que queda d'aquesta vida idiorrítmica, que és en canvi la més comuna dins del monarcat d'Orient. En canvi, Sant Benet, tota la branca benedictina, en totes les seves reformes, tant de la trapa com de la cister, és cenobítica. Cenobític vol dir prové de bios coiné, és a dir, vida en comú. Coiné significa en comú, compartir, coiné, i bios vida, vida en comú, d'aquí biorrítmic, perdó, d'aquí cenobític. Doncs que és sobretot de la posta, com dic, del monacat occidental. La regla de Sant Benet considera que pot haver-hi vida ermitana o biorrítmica després de que el monjo o la monja hagi estat trobada en la vida comunitària. Perquè la vida eremítica no sigui una fugida de la radical ascesi que provoca la vida molt més, sinó que sigui en tot cas la culminació d'una transformació interior i no una derivació, una escapada. Perquè els dimonis, per dir-ho així, els quals ara sortiran bastants en els textos, que poden sortir a la mita, no són més que les segregacions del propi subconscient de coses no aclarides i reconciliades. Els dimonis en la vida comunitària són els altres, sí, no? Seria, els dimonis entesos com els que et punxen, els que t'incordien, el que t'estorben, a l'ermita no tens lloc de confrontació, per tant et surten totes les parts no reconciliades pròpies. Si això no ha estat treballat abans, doncs pots estar perdent molt de temps variant amb el teu subconscient, i no fent el treball que s'ha de fer, que és tot un procés de purificació. No? Llavors, per això dic, la regla de Sant Benet considera aquesta vida eremítica, però com una excepció i com una culminació, no pas com un punt de partença. En canvi, com dic, el monarcat oriental contempla moltes. Però tot i així, repeteixo, la vocació acicasta seria una polarització de l'idiorrítmic, fins al punt d'accentuar molt més les estades en ermita. Per tant, primera excepció del terme psiquia, quietud, silenci exterior, entès com aquest isolament, aquest apartament. Psiquia o quietud entesa també com silenci interior,
és a dir, com un recorregut ja d'una pau més, d'una reconciliació, d'una pacificació més treballada, que ja no ve donada per l'exterior, sinó que ve donat per tot un treball que s'ha anat fent de reconciliació, de pacificació, que es va produint a la persona. Fins aquí podríem dir que estaríem en un espai mig, diguem-ne, del que s'espera d'una vida monàstica normal o convencional, per dir-ho d'una forma. No? Però on apunten tot el moviment hesicasta, on apunten tota aquesta entrega a la pregària de Jesús, aquesta polarització i centrament en aquesta invocació constant de Jesús, és a una hesiquia que esdevé divinització. És a dir, és la hesiquia de la vida, de compartir la vida divina. És un estat de transformació, d'absoluta quietud, d'absoluta reconciliació, on es produeix una transformació de la persona en una comunió còsmica i una comunió amb la mateixa vida intratrinitària. Per tant, quan es parla del moviment hesicasta, s'està implícitament apuntant al tercer terme, s'ha de dir que per arribar al tercer terme s'ha de començar pel primer i s'ha de travessar tot aquest també treball de l'interior que té tota una sèrie d'etapes molt àrdues, algunes de les quals sortiran en els textos que comentarem. I última introducció abans d'entrar ja en la lectura. Els temes que dic que aniran apareixent en els 5 autors que llegirem són els següents. Sí, temes transversals, no? La transformació de les pulsions, que sempre són tres, i això està agafant de l'antropologia grega, de les pulsions. Pulsions. Les pulsions són tots aquests impulsos psicofisiològics que portem en el nostre interior i que tenen tres característiques, tres manifestacions. Una és la ira, després ja ho manifestarem, la ira, eros, el desig, i diguem-ne la raó. Són tres. La ira fa referència a l'instint bàsic de supervivència, de defensa i atac. Això, com animals, com éssers vius, necessitem el nostre sistema immunològic, sobrevim perquè tenim un sistema immunològic que és un estat d'alerta contínua que ens fa sobreviure, sinó, per tant, això que està inscrit en les nostres cèl·lules també està inscrit en el nostre psiquisme. És una força, o sigui, l'important d'això és que això no està moralitzat, no està dit en clau d'extermini o de pecat, sinó que està posat en clau de transformació d'aquestes pulsions a un nivell biològic individualista, l'ego, diguem-ne, que vol sobreviure a costa d'exterminar tot allò que li privi de la existència, en una, aquesta ira es transformi en dinamisme, en dinamis d'esforç. Justament, ara fem el Mateu, la referència és tot el tema de la jihad musulmana, diguem-ne, el combat. Un combat que en un primer moment, des d'un punt de vista més biològic i individualista, és contra els altres per l'afirmació del jo, però després aquest combat és contra, diguem-ne, no contra el mateix, no? Però per redreçar tot el potencial de vida superant els diferents obstacles i anar aconseguint el meta final. No? Eros és tot el món del desig, és a dir, del desig. També la gana forma part d'Eros. La bellesa, evidentment, doncs, l'afecte, la sexualitat.